Gràcies, Manel, i fins demà. Continuem ara amb òpera. Els amants de l'òpera es mostren preocupats per la possibilitat que enguany no hi hagi temporada al Teatre Principal per la retallada de pressupost. Des del Consell asseguren que estan cercant patrocinadors privats. Malgrat haver dedicat durant la legislatura grans esforços i inversions per la temporada operística del Teatre Principal, la Conselleria de Cultura del Consell de Mallorca ha vist com enguany s'haurà de tancar el grifó mentre duri la crisi. Una notícia que no s'esperava al públic, que aquest darrer any ha omplert totes les representacions i que creuen que és un punt essencial del Teatre Principal, de la cultura i també del turisme de qualitat. Lamenten que els responsables no hagin informat abans del destí de la programació lírica. Molt preocupant que se'n faci aquest tipus de demagògia, aquest tipus de comentaris, i que els responsables finals, que siguin el conseller, que siguin el conseller o que sigui el director general o que sigui el director del teatre, el gerent del teatre, que no surtin immediatament a donar el seu parer i a dir el que fan comptes fer en l'òpera, jo considero que és preocupant. Aquest any serà l'òpera el que reduirà la programació. De totes maneres, jo estic convençut de que trobaran recursos suficients, si no per fer tres obres, que altres òperes, com se van fer aquest any passat, sí, per fer-ne dues o, en el pitjor dels casos, una. Però, ben que dir, és una qüestió de recursos econòmics, vull dir, voluntat per part de nosaltres i del Teatre Principal de continuar fent òperes es completa, es total. Una opció per salvar la temporada és trobar inversors privats, un fet que ja s'està negociant. Aquest dijous a la Junta es modificaran els pressupost en base al que la conselleria pot donar i amb el que s'ha d'afrontar la resta de la temporada.